Joan, Joan, jo no tenia previst dedicar-me a res d'això, perquè jo estudio magisteri, estic amb mon pare que té una acadèmia privada 2 anys donant classe, i per casualitat trobo un dia... Bueno, tenia un tio que era Juan de Toro, que estava de locutor en Ràdio València, i després estic en Ràdio Madrid, molt de temps fent Carrusel Deportivo. És de veres que he estat en Madrid moltes voltes en Ràdio Madrid, jo tenia 15 o 16 anys, vaig conèixer a Joaquim Prat, a Bobby de Glané, José Luis Péquer, etc., tots aquells monstruos de la ràdio, però no tenia mai pensat el dedicar-me a aquesta professió. Però una de les vegades que viatgi a Madrid, a casa de la família, i estic en la ràdio, estava molt de temps a Ràdio Madrid, vine a València, vaig conèixer a José San Miguel, que era un senyor que treballava en Ràdio Joventut de Burjassot i era el cap d'estació de Godella del tren elèctric, i per mi d'ell, parlant un dia amb ell de la ràdio i tal, pues tu parece que tienes afición, t'agrada això de la ràdio i tal. I bueno, no me gustaría probar. Y entonces me presenta a Enrique Giner y a Salvador Valver, que estaba en Radio Popular de Valencia, que la cadena COPE encara no existia, com a tal cadena. Parlant en ells, venien un dia i fent un programa per a nits, que es deia Hora 25, que després la Serena Fernanda, en el que vaig participar jo, Coses de la Vida, i vente allí a la ràdio, mos ajudes i tal, a agarrar el telèfon, bueno, comencien ells a jugar a la ràdio, i poquet a poquet va entrant el verí, perquè això és un verí, i aprofitant que hi estigui així 2 anys, jugant 2 anys, ja feia programes i tot en ells. Sí, home, i tant diferent, inclús ha canviat sobretot, bueno, el sistema dels programes eren tots guionats, tot el que dies estava escrit pràcticament, tenies que llegir pràcticament tot, algunes coses, algun programa no hi havia, però la majoria de programes era tot llegit, els aparells dels control i de magnetòfons, etcètera, no té res que veure en la digitalitat que n'hi ha ara, tots són ordenadors, entra tot com... No, tot. Ha canviat una barbaritat i inclús nosaltres també, la forma de fer els programes no és la mateixa que jo feia programes entonces quan començava a fer-los ara, no té res que veure, encara que l'estil sempre ha sigut més o menys el mateix, el meu estil, però canviat, és precís que canvia tot. Jo te plantaria el companyerisme. Ara cada un va un poc més a fer la seva guerra pel seu compte. Em veig sempre en abut en aquesta professió, però en aquella època jo, quan tinc Ràdio València, era tota una família. Ells treballaven pares, fills i nets. I anàvem entrant i sempre coneixies algú per algo, no? No hi havia ningú tipus de problema entre el personal, hi havia molt de bon rotllo, que se diu ara. No és que ara n'hi hagi mal rotllo, però no és el mateix. Ara treballes, te'n vas a casa, estàs un poquet en el grup d'amics o de companys, però si no és el teu equip del programa, la resta pràcticament jo no, la majoria de gent que hi ha en Ràdio 9, n'hi ha gent que no, les conec de vista tot, però per el nom no me'n preguntes. I me planteja, Paco, això hi ha que fer-ho, no? Bueno, hi ha que fer-ho d'un poquet de cachondeo, perquè això ja veus el que és, no? És un puro teatre, molt ben fet, pur teatre, però molt ben fet, atletes, perquè si no se trencarien el cap cada volta, però hi ha que fer-ho. Bueno, pues hi ha que fer-ho. Jo li dono un poquet de la línia meua de fer el programa, passar-se una miqueta a això que és el Presincats, i funcionar perfectament. El fem el d'homes i el de dones, o sigui, fem de tot. La eixida no és molt fàcil, no és molt fàcil de ninguna faena, no? Però en periodisme no és massa fàcil tampoc. Mitjans de comunicació no n'hi ha molts i cada any hi unes fornades enormes de gent que ha estudiat mitjans de comunicació, igual que sigui audiovisual, que relacions públiques i publicitat o periodisme, no? Al final van a parar tots el mateix forat, el mateix clot, i no és massa fàcil. Jo no vull llevar-li les ganes a ningú, cadascú que estudi el que vulgui, però va ser un poc complicat tindre un lloc de treball perquè no n'hi ha massa mitjans i és com els entrenadors de futbol que jo dic sempre, equips de futbol són els mateixos, sempre en la divisió n'hi ha 18, en segona n'hi ha 20 i tal, i cada 2 anys hi ha 40 entrenadors nous, no perquè hi ha 40 entrenadors nous n'hi ha 40 equips més, els equips són els mateixos, n'hi ha una llista enorme d'entrenadors que no tenen equip, bueno, pues així, en aquest ofici, jo crec que també passava en altres oficis, però no és connectant com este, pot passar això, en mitjans de comunicació encara que van eixint, però hi ha que tenir paciència, molta paciència, i esperar l'oportunitat, i quan la tingues, no deixar-la perdre.
ja és... L'equip mateix t'anima. Si veus un dia un poquet baix de moral per lo que siga, l'equip t'anima i te fa entrar en condicions. Jo sempre li fico la millor voluntat que puc, tracto de fer-ho el millor possible, però que tu hi ha vegades que erres per lo que sigui, perquè no està el cos com per fires tots el dia, no? I pots fallar, errar en una cosa, però vamos, normalment en això anem tranquils si ho fem. Ara, al principi els nervis sempre tenies ahí, no? I al final tenien que ser per alguna banda, però afortunadament tot està això ja més o més cobert. Després de tant de temps ja no n'hi ha tants nervis. Ja vas. I la sort que tinc jo és que fer de tot. Jo tinc una escola de la SER, que és una escola, ha sigut una escola perfecta, no li agrairé mai a la SER, que a banda me pagava, no? En comptes de cobrar-me, me pagava. Jo no li agrairé mai a la SER tot el que he després jo en aquesta cadena, que després ho he pogut explotar tant en Ràdio Nou com en Canal Nou. És fonamental.